el centre catòlic tenia una orquestra que només tocaven coses d'església i tot això, però tocaven molt bé i el Salabert era un dels principals. Però de fet, quan a vosaltres veu ballar la dansa, el conjunt que tocava, què era? Orquestra? Era la principal de la Bisbal. L'orquestra. Orquestra. Però jo me'n recordo que era la principal de la Bisbal. Jo sí, me'n recordo ben bé, mare. No, ja és possible, perquè em sembla que és la que hem vist a l'Ajuntament, a la que es contractava sempre era la principal de la Bisbal. O l'Icant. Sí. I anava a dir, era l'orquestra. Orquestra, sí. Havíeu ballat o s'havia ballat amb alguna altra formació musical que no fos orquestra? Mai. Del nostre record no, però antigament la cantava. Aquelles que teníem allà, aquelles fotografies. Doncs això queda molt incert i sí que un any el meu avi, que tenia un cor d'homes, com a mínim un any, van ballar cantant. O sigui, per comptes d'haver-hi una orquestra tocant, hi havia un cor cantant. Els Raurets. Això em sembla que surt a la vila de Castellterçol d'en Carrera i Pujol. El 79 va ser l'últim any de festa major d'orquestra que van venir aquells 4 pobres músics, 4 que no n'eren gaires, que al tirar l'ampolla me li va anar en el del saxo. Això el primer any que eren d'Ajuntament, vols dir? El primer agost, això devia ser 80-81. 81. Això, 81. Que sé que l'any aquell que ja era d'Ajuntament i d'això, i van tocar encara amb orquestra el diumenge, jo em vaig escapar de casa perquè estava treballant a la pastisseria i em vaig escapar expressament per sentir-ho. Hi havia un saxofon que feia la melodia. Fatal. I llavors hi havia només un violí que perquè se sentís el van amplificar. I se sentia uns esgarrins, però una cosa horrorosa. I bueno, vaig dir, això no pot ser. Això no pot ser de cap de les maneres. I això ja feia temps que durava. Però és que aquell any vaig dir, bueno, prou, s'ha acabat d'aquí. Vull dir, no pot passar cap més any. I efectivament. Esclar, i llavors jo penso que com que aquí hi havia hagut primer l'orquestra Lluïsos, després els Postavots. Els Postavots, aquí diu això està mal escrit. Sí, els Postavots. I posa portavols. Però anteriorment encara els Lluïsos. Els Lluïsos. Que només tocaven l'Iglésia. Abans dels Lluïsos no crec que es conegui res. O sigui que els Lluïsos després van venir aquests els Postavons, perquè el que portava l'orquestra era el Postavó. Com es deia, de nom, el Postavó? Es diu Salabert. Una de les cases més antigues de Castellterçol. I del teu record també d'acompanyar la dansa, per exemple, ara fa la copla, no? Però vull dir, tu te recordes de ser acompanyat d'altres formacions instrumentals? Sí, les orquestres. Jo l'havia ballat amb orquestra. Amb orquestra? Sí, aquestes èpoques del vestit de carrers d'orquestra, que a vegades havia estat francament pèssima, pèssima perquè això que substituïen instruments i venien menys gent a la formació i tot. I per això el Domènec Miró va fer una decisió que penso sàvia en aquell moment, encara que a hores d'ara hi ha gent enfadada que no han tornat a anar a veure la dansa. La dansa de Castellterçol es ballava amb orquestra. Que això ja és cosa vostra, ja molt bé. I va arribar un moment que el segon any de democràcia llogaven una copla, perquè la copla feia l'ofici, la processó, el vermut, tot, concert, el ball, tot. I va anar-hi a la salvatana. I va arribar un moment que aquelles partiseles famoses som hi havia Sant Domènec, que era el regidor de Cultura,
tocava un violí tot sol, i va dir, no, això no pot ser, que hi hagin aquí 11 músics, perquè ja no portaven flautes ni aquests instruments, ja començaven a portar guitarres electròniques i coses d'aquestes així. I davant d'això van agafar la instrumentació del Serra. I d'orquestres, aquí ja tinc una llista d'orquestres i cobles que han vingut per aquí a tocar. Bueno, el que passa és que a la festa major en venien més d'una, sempre, no? Totes tocaven al ball, al ball de... Sí. Però sempre hi havia alguna que venia només, tocava o feia el concert, o feia la serenata, i llavors si el dilluns aquella orquestra feia el ball del Ciri, o el diumenge una altra feia la dansa, depenia, no? Però vull dir, aquí on s'havia vingut molt eren els bofills. Molt de Torelló. Molt, aquests s'havia vingut. Aquests sí, aquests tenien el patrimoni sur aquest. Ui, que em van venir d'anys, molts anys. No sé, ja dic jo. Aquí tinc notícia fins a l'any 43 segur. Sí. Ja no ho sé. Llavors també hi ha la principal Palafrugell va venir una vegada, ja no existeix aquesta com a tal, l'any 41. L'orquestra jazz Albert Martí Rovira, no sé quina, una altra, la Unió Artística de Granollers. Sí. L'any 43. Moltes vegades aquesta. Sí, la Montgrins. La Salvatana. La Salvatana. La Caravana. Quina altra venen? La Moga. La Moga també, la de Valls. Tocant el ball del Ciri, la dansa del Ciri. Perquè això ja, jo aquí se m'acaba. Llavors altra cosa. Els redactors... El principal de Caçà de la Selva, qui és? De Caçà de la Selva? Sí. No la Salvatana, no, el principal de Caçà de la Selva. Surt alguna vegada. Aquí en aquesta, jo ara estic apuntada, encara no ho hem vist tot encara, no ho hem vist tot. Potser no la tens apuntada, però jo recordo que surt alguna vegada. Sí. Ha sortit alguna vegada més. La principal de Bages també havia vingut, alguna vegada, la principal de Bages, de Manresa, també, la Genissenca, d'aquí de... La Genissenca, que venia com a coble. Com a coble. Aquest va ser el que em van fer venir, que és aquesta colla. Això ja era a partir de l'any 82. No sé, anava a dir, l'any que vam fotre que hi